Hola a tots i benvinguts a Jo què sé, un podcast on parlo de tot sense tenir ni puta idea de res. Comencem. Hola a tots, amics, no amics, gent que m'escolta, gent que m'està mirant per YouTube. Sé que aquesta setmana tampoc hi ha hagut episodi, ho sento, no tinc temps, però avui porto un episodi molt guai i molt especial. Aquestes últimes setmanes he gravat episodis molt serios i molt intensos i me venia de gust fer un que fos chill de cojones. I què millor que portar els dos meus millors amics, mis hermanitos, en Piqueras i en David. Benvinguts! Hola! Llavors, de què parlarem avui? Parlarem de red flags. Llavors, serà una xarlita molt de tranquis entre vosaltres, parlant sobre red flags, opinant, no tenen per què ser de parella, parlarem d'amistats, de família, de lo que sigui, i ja està, esteu contents de venir aquí? Molt contents. Sí. Amb moltes ganes i ja està. I a veure què surt. Haig de dir que, hem vingut a parlar sobre red flags i, que la meva red flag sigui que els dos meus millors amics siguin dos homes blancs heterosexuals, doncs... Va dura aquesta. Va dura de cojones. Sí, va dura. Però haig de dir que estan molt ben educats, que són molt macos. Moltes gràcies. I ara els coneixereu. I ara els coneixereu i us cauran de puta mare, igual que a mi. I si no, pues ja Pues està. es lo que hay, Ja està. con Luqui. Fonats de por vida. Ojalá, sí, feliz siguiente. És el que hay. Vale. Llavors, què és una red flag? Vosaltres ho sabríeu definir? En plan... Jo diria que una red flag és com algo que és com innegociable, no? Com que... Però sí, o sigui, si jo té aquella persona rip, Clar, jo crec que depèn del tipus de red flag, ja. però per lo general una red flag en el màxim esplendor de la definició de red flag seria com algo que... Jo crec que n'hi ha com de dos tipus, les que deixes passar i les que per Sí, tu ni ja de està. conya ho Sí. deixaries passar. Clar, hi ha tipus, suposo. Llavors, una red flag és com una característica o algú d'alguna persona que no t'agrada i que en algun moment ho deixes passar normalment o no, i després quan et deixes de portar amb aquella persona penses, joder, com no lo vi venir? Són senyals, no? Sí, és una senyal com de alerta roja, rotllo que Sí. si fa això, probablement després... Desembocarà en una altra cosa Sale mal. probablement pitjor. Exacte. Sale mal. Exacte. Llavors, us he fet portar deures i tot, i els han fet. M'han Sí. fet cas. Bueno, Com a institut, en el xat a l'últim GPT. dia... Haig de dir que és algo que nosaltres parlem molt sobre red flags. En plan, no crec que sigui la primera vegada que parlem sobre això. No, la veritat és que no. Llavors, vosaltres us considereu bons detectant red flags en l'altra gent? Hòstia. Jo no, la veritat. Bueno, sí, quan ja... No. Gràcies a la teva reacció. Sincero. Sí, tu penses en plan... Buah, Jo bueno, crec que... És que jo... a todo lo pasado sí. Ja, sí, a tot lo passado sí, però jo crec que, per lo general, sóc una persona que analitza bastant tot, i també les persones, amb la qual... A veure, no, tampoc et diria que sóc un expert, però jo crec que se m'adona bé, no sé. Potser no. Has ignorat alguna que després has dit, buah, Sí, sí. totalmente evidente. Sí, sí. Jo haig de dir que sóc molt... O sigui, crec que sóc bona detectant red flags amb gent que conec de nou ara. Ja, Sí. clar, és molt més fàcil. Sí, amb la gent que conec nova és com més easy per mi dir, buah, xaval. Clar, perquè tu ja tens com uns estandartes, no?, de lo que vols i lo que no vols. Clar, és com que ara ja Té tinc sentit. com todo bien aposentado, de Bé. lo que m'agrada i lo que no. També tens la teva personalitat ben construïda, ja, és que Sí. és més fàcil ara. Sí, perquè penso en amistats que he tingut abans o coses que he deixat passar i ara, pues, la persona que sóc ara no ho deixaria passar, però clar, en aquell moment... Ja, però això és part de l'evolució, a mi també em passa, eh? En plan, jo també penso com tu. També sóc molt de... No crec que sigui gaire... com dràstica, saps? En plan... Crec que jo hi ha moltes regles que deixo passar. Si és el mateix que dèiem abans, o sigui, els nivells... Hi ha Clar, algunes és que que diràs, si ja- fa això és impossible que siguem amics, Sí. però si, Si, per exemple- aquesta la puc deixar passar perquè, doncs, Tu bueno, tindries un amic que va veure corrida de toros? Que és torero, en plan, és torero. Però, de Cuidado. professió. sí, és torero, però és el millor del món, però és torero. No ho sé, tio.
És que jo crec que no arribaria Clar. a aquella persona. No, però... Els meus el seu camí i el meu camí mai No, però és que es això no s'hi val, trobarien. no s'hi val. Eliminem aquest factor. Vale, Com te'l arriba un trobes. torero? Te trobes un torero a la teva vida. I és supermaco, però és un torero. Però jo no ho sé, potser sí, Uah, tio, mata toros, Ja. Clar. I li talla les orelles. Para, no. No, ja, és que no, clar. no, jo crec que no, Però perquè el fet de que fos torero implicaria Que va en contra amb molts ideals Clar, teus. clar. altres coses també, que vota coses que jo no voto, que opina coses que jo no opino... Sí, bé, si és torero no pot ser de Pac-Man, no? Exacte. Dubto que un Per lo torero que sigui sigui. d'esquerres Sí, exacte. i... A veure, és que no, ni de conya. Vaya pregunta t'he tirat aquí. Ja, però per exemple, una persona que no vota el mateix que tu, en plan... Sí, jo aquí crec que sí que podem ser amics o... A veure, depèn, en plan... Si vota Vox... En plan, Vox, rollo... I sobre fanàtico, En plan, Pulserita. ja... A veure, Pulserita és de que... Vox. O sigui, això implica tantes altres coses que ja no... Clar, és que Sí, no- xocaríem amb tantes coses que no... És que és el mateix que el És torero. que jo crec que per mi el torero és pitjor, Bueno, és que clar, el votante de Vox és torero, també. Clar, no, és que els dos van... Hòstia, és que... Els dos van juntets, Ja. Bueno, primera fonada, vinga. No, aquesta no és fonada, tio. La gent que m'escolta jo crec que està al mateix punt que nosaltres, saps? Sí. Hi ha alguna red flag que abans era heavy per vosaltres i ara ja no ho sigui? Jo aquesta... No ho sé. Potser no heavy, però que abans, per exemple, si potser esteu coneixent algú i aquesta persona té això, abans no l'haguéssiu conegut i ara diríeu, vale, no passa res, saps? Jo m'he tornat una mica més tolerant, Sí, jo crec que també. en general. Sí. Jo crec que també. Jo crec que tu has deixat passar una, que jo crec que abans, perquè he pensat les vostres, saps? Jo crec que tu, per exemple, ara estàs amb la Mary, que l'estimem, Estimem, Mary. i la Mary és full horòscopo. Hòstia, és veritat. I la Mary tira el tarot i li agrada i tal, i tu abans, jo te deia típico de Géminis i tu te cagabas en mil muertos, no? Sí, I ara sí, estàs tens amb raó. una típico de Géminis. Sí. Sí, Ja, és que no tinc res a dir. Vull dir, és tal qual, factos. Sí. No, sóc més tolerant i també amb l'horòscopo. Jo crec que també, Jo crec que amb l'horòscop us heu relaxat. A veure, és Sí, que perquè és el LOL de una les cosa, o pimes. sigui... Jo, ja, tal qual. Sí que és veritat. Però jo era com que tenia La carta astral, ratxes. saps? Però jo me'n recordo d'una conversa que vam tenir tots i que tots van fer carta astral i van començar a comparar i ens ho vam passar bé. Per això... A veure, perquè és curiós, Ja ho he entès i és divertit. O sigui, jo haig de dir que he obert una mica, canviem ara el tema, de red flags a carta astral, que he obert una mica la ment en general i jo he vist coses raretes, O sigui, De què? podríem dir que ara hi No. creus una mica. O sigui, que t'hagin dit alguna cosa i després t'hagi passat. Sí. Ja. Jo aquestes coses intento no Podríem entrar dir-ho. gaire perquè me fan por, la veritat. Sí? Sí, aquestes coses de místiques i tal... Haig de dir que a mi només m'han tirat les cartes una vegada i va ser una experiència, m'ho vaig passar bé. En plan, va ser guai. Ja. Ja, sí, sí. I les en piqueres que em vaig apuntar? Ah, no, a tu no m'he apuntat cap. D'algú d'una red flag que jo... Sí. Que abans no deixés passar i ara sí. Sí. No ho sé. Jo abans, per exemple, per mi era molt red flag Gym Sisters. Plan, aquesta gent que va molt al gimnàs... Com Gym Bro. O sigui, però- Gym Com un Rats. gym bro, sí, com un gym rat, saps? Gent que va molt al gimnàs. I ara vas tu al gimnàs I clar, a ara tope, que jo ja. vaig al gimnàs és com... Que- Vale, en plan, ja no m'assembla red flag, saps? Ja. O sigui, A veure, podria... hi ha un punt que sí, Sí, perquè hi ha m'assembla gent que red està... Però és que això passa amb qualsevol cosa, no? Sí, en plan, a nivell obsessiu, que només me parlis de fer press banca, de les proteïnes que te tomes i de Però jo he aixecat creatina... 100 quilos ja a la banca, Dato, no? Dato. Dato. Però, és això, ara me sembla bé, però és que abans jo pensava, quin pal és aquestes que va al gimnàs, que flipes i penja fotos al gym. Però una cosa, Me convertí en esa persona. Tu cada dilluns a les 12 m, foti. quina diferència hi ha entre un gym rat i una gym sister? Res. És un concepte igual. Sí, és com El freak. gym És que bro, mai havia escoltat gym sister. perquè hi ha gym bro i després hi ha gym sis. Ah, té tot el sentit. Això és perquè no tens gym sis, No, Si vols, soc la teva. vale.
Ja està, aixecar escena, No, pres banca. Bueno, quan veig el típic, doncs sí. Bueno. Tu no en tens cap d'aquestes que diguessis i abans no... Jo crec que en general això, ser més tolerant. I potser, Però tu ja ho eres abans. sí, però, per exemple, amb el tema aquest de política, jo crec que abans era més radical i ara crec que soc més obert. Ja. Jo també. I al revés, que abans sí i ara no? Que abans sí i ara no. En plan, que abans fos una red flag i ara no. No, que abans ho toleressis i ara no. Ah, vale, perdona. Per exemple, jo abans, per mi era normal fumar porros, Hòstia, és que això va duro de cojones. perquè jo vaig tenir una època que fumava porros, i llavors per mi era normal fumar porros, i era com, vale, en canvi ara no estaria amb algú que fuma porros. No, És que si és no una, ho si és esteu. on a daily basis, o sigui... En plan, si fuma porros diàriament, rotllo, que depèn, que flipes i que... A veure, possiblement... Bueno, no dic res perquè no vull que em cancel·lin, però... Digue-ho, si no ho tallo. Que es dutxi. Bueno, entre moltes altres coses. Saps? no? O sigui, sí, entre moltes altres coses, però... Però sí. De fet, jo una de les red flags que he posat és la higiene personal. Hòstia, però és que aquesta red flag va duríssima, o sigui... Home, però jo Sí, aquesta però entro, ojo, entro en les... O sigui, aquesta és bloqueante. Home, és que si tu... O sigui, jo m'apropo a tu i hueles a Belcebú, pues... Ja, però... Hi ha gent que... Bueno, no sé. Que li agrada, inclús. No. Seria una green flag. Potser sí, eh? Hi ha gent que algú és una green... consideri que és una green flag no dutxar-se. No, no dutxar-se no, però que oler una mica fort, saps? Que puto asco. Però jo la higiene personal la entro com a coses que sí o sí ha de tenir aquella persona. Per això, per sí, mi sí. és batant. Clar, no, però no m'ho Per mi prenc. també, per mi també. Clar, però jo no m'ho prenc com algo que jo hagi de veure. Bueno. En plan, per mi ja va dins de que aquella persona s'haurà dutxat. Però clar, no? si tu tu no el coneixes o no la coneixes. Ja. Clar, imagina't una primera cita i va dura la primera cita. Clar, tu et dones dos petons i... Veus algú? Aquesta sí que l'havia pensat jo, el mal alè, Hòstia. Mal alè va duro, Sí, també és... És que tot el que sigui tema olor, sí que és escatològic en complicat, general, eh? sí. hi ha gent que té problemes i que té els sucs Ja. gàstrics aquests, suc es gàstrics. diu així, els Bueno, àcids de l'estómac, i que no és voluntari, o sigui que Sí. s'arrenca Ah, cinc vale, cops al parleu de dia. l'alè, jo i que els no hi t'estava puja, pillant. els hi puja i jo què sé, saps? Però aquesta gent que és perquè no s'arrenta les dents... Però és que jo crec que hi ha molta gent, que és guarra. Ja, però per exemple, Simplement. jo fumo i jo sóc molt... Sempre porto com xicles de menta, caramel de menta, arribo a casa, m'arrento les dents... No m'agrada... Sóc molt conscient de que el tabac te deixa mal alè i no m'agrada això, Però saps? això és una green flag. Això és una green flag dins de la red flag de que fum. De fumar, sí. Clar, amb la qual negatiu més positiu Sí, Clar. neutralitza, bueno. neutralitza. És un 10 però fuma. Bueno, la Diana fuma. Clar, per tu és un 10. Clar, per tu és un 10 o no baixes a 9 i mig? A mi és que... O te ara la sí que- suda? No, sí. però no me diguis, ara ja estic acostumat. En O plan... sigui, A veure, preferiries que fumés? no, o que no fumé. Doncs llavors baixa, no? Sí, ja ho hem debatit molts cops amb ella, però... Llavors és un 9 i mig. Un 9 i mig. Bueno, sí, no, és un 10, però... 9,75. No, 10. Però és que no, deu. clar, no va d'això el joc. Ah, doncs És un 10, però fuma, llavors, com que per tu fumar és algú negatiu, no pots sumar o quedar-se igual. Ha de ser un 9,75, perquè no et cancel·li. Bueno. És que acaba de fer la hipoteca, saps? No? I llavors no el poden cancel·lar perquè Clar. el divorci va duro. No pot marxar. I tu? Què? És un 10 però fuma? Uf. Un 7. Fuma, no, Mary? I és un 10 però fuma i després es menja un caramel de menta. Un 10, bebè. Vale, us he dit de deures que portéssiu 3 red flags vostres. No, entre 1 i 3. N'he fet Bueno. 2, No me jodas, Entre 1 i 3. No, ostres, jo porto 2. Va. Que comenci un i nosaltres, els altres que el coneixem, diem, opinem. Vale. Vols començar tu o començo jo? Dic jo. Vale. T'aguanto el micro. Meva, no en recordar-me de res, o sigui, de cap data. Hòstia, jo aquesta també la comparteixo, Sobretot amb els cumples. Sí. De fet, no em sé els vostres cumpleaños. És que ho he pensat. A veure, el nostre és molt fàcil. Sí. Jo sé que... O sigui, no. Sé que un dels... 15 anys d'amistat, eh? Sí, molts. Sí. O sigui, jo sé que va quasi a l'hora. Però no sé... No te saps el nostre? No.
És que se'm dona molt malament. Molt fonable. No me'n sé ni els dels meus pares. Xaval. No ets el complet dels teus pares? Jo tampoc, Ah, Què? ell tampoc ha dit, cancela-la i també. Els meus pares no me'ls sé. Què? I com ho feu? Pues, no, perquè pues, quan s'apropa la data la meva germana em pregunta què li regalem. Pues, vale. Uala, me Jo sembla ho he arribat a increïble. buscar a Facebook. En sèrio? Jo haig de dir que amb alguns dels nostres amics jo he anat a buscar com el buscador de WhatsApp felicitats per veure, Hòstia, és que ja... per veure quin era l'última A mi Instagram Instagram m'ha salvat a mi moltes, també, sí. Quan aquella persona reposteja 7 fotos del cumple, Sí. m'ha salvat. Hòstia, felicidades, no? Jo a les 10 de la nit, buah. El teu és el 2 de febrer. No, el 6, no? Molt bé, Carlitos. És que ho he pensat jo. No, és fake, no? No te'n saps de veritat? I m'estaves tirant, no deixes el meu Jo cumple. sabia que era el febrer, però no Sí, sabia que clar, era al el 2 o el febrer. 6. I el teu és a l'abril, no? No, Ah. és el març. Bueno, abril, març. A punt. Estem molt close, Estem molt sí. close, 27 i ahir 28. Sí. Àries de manual i tu Aquario, I? no? I? Red flag Aquario. Red flag que te'l sàpigues dels signos del zodíaco, chaval. Joder. Tu no te'n recordes de les dates, però haig de dir que no te'n recordes de moltes coses. Ja. Això també crec potser és d'homes, haig de dir, Lo de... I a veure, jo també soc He quedat amb algú, he tingut una conversa important, és un xisme que ens has d'explicar, És que a mi els Sí. t'asseus i te dic, com va anar? Sí. Bé, de què vau parlar? Bueno, una mica de tot. Jo, Sí, i és perquè que no me'n recordo. recordo de la meitat i a més me fa pal. O sigui, explica-m'ho tot per detalls, 8 detalls. I tu no saps donar-ne, ni tu. I jo tampoc, Tu tampoc, però ho fas millor que ell. Ja, però és que el nivell d'en Carles és lamentable en aquest aspecte. O sigui, te diu com, bueno, vam estar parlant... Bueno, com ha anat? Bé. Bé. Sí, ja està, saps? Tira flash. I ja està. Ja, perquè ja estàvem jugant. Bueno, sí. Vale, segona. Vale, la segona que tinc és... No, la segona jo, no? Fem una... Ah, vale, guai. A veure, jo he posat autoexigència. Això és tant d'entrevista de mosso. Ja, literalment. No, però és veritat. Hi ha moltes vegades O sigui, que em costa disfrutar el moment perquè estic pensant en el futur. Buah, això és una red flag per Bof. tirar-te una green Sí, flag. és d'entrevista de... FP, D'entrevista A de mi, feina. no, a mi el que no m'agrada de mi mateix és que m'exigeixo massa i sempre vull fer-ho tot bé. A veure. A l'entrevista de feina. No, no és que vulgui fer-ho tot bé, és que m'arraio a mi mateix. Sí que és veritat que t'obsessiones molt. Ja, doncs és això. Exactament això. I que hi ha vegades que Em costa. estàs en plan, no, és que Disfrutar haig d'anar una al mica. gym En bucle, i haig no? d'anar Sí. a jiu-jitsu i tal, no sé què, no sé quantos, no puc quedar, tal, i és en plan, bro, anem a fer un cafè de mitja hora i tu, que no puc. Sí. I és com, bueno, no passa res, no ens morirem per un cafè de mitja horeta a la Ja. nit. Sisplau. Veus? No, Era negativa o no te era la puc- negativa? Te la puc comprar. Ah, No, o sigui, sí, és la aquesta salvada l'he- històrica, aquesta saps? l'he dit jo sempre en entrevistes de feina. Sí, què dius? Sí. Qual Sí. és l'última entrevista que vas fer de feina, si no treballes? No, sí, no treballo. A les últimes que he fet sempre he dit Sí, això. jo Ah, sí? també. Però, I si li preguntes al ChatGPT te diu que diguis aquesta. de fet, De fet, m'ha ajudat el xat GPT. L'has fet Això. al ChatGPT, no? Bé, Clar. clar, pues, és la O primera sigui, que dic. jo te digui que portis red flags i li preguntis al ChatGPT... Però perquè és una red eina. Red flag. És no, red flag. és una eina que m'ajuda. És com dir... Això és molt boomer, el que has dit, No. No, és la, perquè sí, el és la xat- versió... No, el xat dóna'm el GPT micro. no sap de cap- És la no versió... sap la teva Escolta'm, personalitat. això és la versió actualitzada de dir no busques esto en internet, búscalo en el diccionario. Sí. No és veritat, perquè t'estic Que sí. preguntant alguna sobre tu mateix. Tu Bueno, mateix però t'hauries me pot ajudar? Sí, No, em pot, no me pot. Bueno, no passa res, no soc la No Berta. passa res. La Berta. Has entrat- Shout out a la Berta Martínez. Has entrat... Va, ja no sap qui ets, no sap les teves característiques. no sap les- Va, com aguanta't un ets. rato. Joder, Joan. Que no sap com ets, tu sí que saps Posa'm com aquí. ets. Ja, però era en average, llavors jo... A veure, no he agafat totes. He agafat la que més... La que millor em semblava. Clar, Va, està bé, o sigui, Vale. no entreu aquí a debatir si està bé o no està bé. És aquesta o És no? red flag, Vaig no? a dir la Debatir meva. Si és red flag o no. Vaig a dir la meva, que estareu tots dos d'acord, perquè... Vale. La meva pitjor red flag, he posat top 1, és que sóc picky eater. Hòstia. Ah, sí, Que és- però estàs millorant molt, eh? A veure, Gràcies. Per fi. Gràcies. Estàs millorant molt, haig de dir-ho, però fa una estona has dit que no t'agrada el cheesecake. Perquè no m'agrada el formatge. Però has provat el cheesecake? Sí. Per què? El meu cheesecake? Desenvolupo. Me senten malament els làctics. Ah... Llavors, Putada. no és que no m'agradi, és que Cagues. em senta com un ojete. No Vale. estic intolerància a la lactosa, però hi ha coses que jo menjo i
inconscientment el meu cos rebutja. Llavors aquí entra el formatge, Els calvos. entra els calvos, entra Els toreros. No t'he comist un calvo. la bechamel, la carbonara... Clar, Però estàs jodidíssima. estic jodidíssima i és molt red flag quan a algú li dic no m'agrada el formatge. Crec que red flag no m'agrada el formatge directament, Sí, O sigui, és m'agrada que fer sí, piqui, sí, que- Però també abans era molt més piquit veure, que ara. sí. Ara menjo moltes més coses. Sí, això és veritat. Jo Has que obert. he viscut tota la vida amb tu, ho sé que... Gràcies. Una mica de nuggets amb ketchup. Sí, jo... I de segon, Quan teníem nuggets 7 anys jo amb m'estava ketchup. fotent una paella de maïs i la Marta uns macarrons amb carn i formatge. Sí, jo era molt d'esto, però ara ho estic portant Sí, millor. Sí. això és... Tens tota la raó. Estem creixent. Desbloquejant. Vale. Següent. Vale, la meva altra és que molts cops sóc massa competitiu. Va, vinga, molts cops. o sigui, has donat un pel cul que flipes en què és red flag d'entrevista de treball i me fots tu aquesta. És que és red flag. O sigui, Ja, però és la típica per tirar. Soc molt competitiu, mira, perd una mica el bíceps. no, és en plan, amb els esports a vegades m'apico molt. Cardar asco, amb piqueres. O sigui, Perquè amb tu m'apico molt i amb tu te'n mi? piques molt. sí, Ja, a veure, tu també ets molt però escarosa. no podem competir en res sense acabar picats de veritat i d'estar Bueno, en plan... en Carles me deu unes proves físiques des del 2016, eh? Però si també t'humillo. Ara entraria jo de mosso 3 cops abans. Molt fàcil. No, però sí que és veritat. I sobretot, ara ja no perquè no jugues a corfball, però quan jugaves a corfball, A si Quidditch, anàveu perdent, Quidditch. tu eres de que t'anaves ratllat a casa? No tant. No, Jo sí. jo m'anava Jo ratllat. havia plorat perquè havia perdut contra el Barça. El Mic. Jo també he plorat al bàsquet, en plan de perdre i de plorar. De ratllar-me que flipes. Ja, però jo en plan vaig plorar perquè... Perquè No pensaves sé. que guanyaries el Barça. Clar, sí, no sé. Quan era al Barça ja em fitxava directament. Clar, era el game de la meva vida. Quina innocència, Però no. Era Ojalà- jo i directe a primera. Ojalà Sí. tornar a aquella època. Sí, sí, sí. L'altre dia vaig És que veure un a mi- TikTok, i no sé si us ho he dit ja, és que aquell TikTok m'ha encantat, que era una fila de nens com que anaven d'excursió, com quan ets petit que vas agafat a la corda, Sí. i anaven caminant Gold Times. i posava no saben lo que es el ghosting. Sí, que és cert, en plan, vull tornar a aquesta innocència. Vale, I vale. per què el ghosting? I no una altra No, cosa. perquè en plan... O sigui, podries haver dit no saben lo que fue el nazismo, per exemple. No? Sí. A veure, seria igual de vàlida, no la broma? No saben quién es Franco. Mare meva, vaya fonada de podcast. Jo també vull tornar a l'època. Bueno, això, no saben lo que és el ghosting. Vaig pensar, quina innocència. Doncs com la teva, que te van anar a jugar contra el Barça i te pensaves que guanyaries i que marcaries. Ja és veritat. Pues sí. Que maco. De fet, vaig sortir de suplent. M'acaba una lagrimilla del xiste d'abans. Eh? M'ha fet molta gràcia. No, no, que no el posaré. No? No, home. A veure, és que has aixecat el braç, s'ha anat, eh? Això sí. Pues és que ja no mira, no? Que... Aquest el tallaré el 4, potser deixo. Vale, vale. Següent. Vale, vas tu, no? Vaig jo, aguanta'm el micro. A És que el veure. poses aquí. Has de projectar. No, però estàvem molt lluny, no? Jo he dit, mira, aquesta no l'he tret al ChatGPT, que a vegades sóc massa directe, Aquesta també me l'he posat jo a mi. Ah, sí? amigos. Sí. En plan, a vegades, com que vull dir alguna cosa i me centro tant en transmetre la meva idea, no diria que m'oblido de la resta, però potser sóc molt brusc. Jo crec Saps? que O és sigui- 0% així. Sí? Sí. O sigui, No, jo però no, em però considero no. una persona empàtica, però crec que a vegades... O sigui, si estic super convençut de la meva idea i l'he contrastat i sé que és 100% això, t'ho diré. Jo crec que amb nosaltres, per exemple, no ets directe o ets més soft, però per exemple a la feina sí que ets molt directe. Sí, a la feina som Aquí molt. sí que estic d'acord, que la feina potser a vegades se te'n va. Sí. Però bueno, a veure, és lo que hi ha. Doncs jo he posat la mateixa, que sóc molt directa i que a vegades m'acalento i dic la cosa, el que vull transmetre ho dic d'una forma i després penso, Com molt agressiva. potser no hauria d'haver sigut tan agressiva i podia haver dit d'una altra forma, saps? Ja. Ja. Jo no és que em calenti, Jo el que vaig a dir ho penso, però a vegades com que... No sé, ho dic i ja està, saps? però jo, sobretot en temes on jo sé que tinc la raó 100%, rotllo, Per exemple, els toros. els toros. En plan, que si t'haig de dir que ets un puto facha de mierda, pues te diré que ets un puto facha de mierda, saps? Ja. No te Ja. diré, oye, es que creo que eres un poco de derechas. Pues no, pues te diré, puto facha.
ja està. Però en altres coses, doncs crec que sóc igual, que no penso el que diré i directament surt l'odi. I no, m'haig de relaxar. Sí. Jo crec que ara ho ets menys, Sí, Jo també. ho ets menys. Abans eres més directe. Jo també crec que ara ho sóc menys. Tots sabem la raó per la qual ara sóc menys, però no ho direm. Perquè Però no ho si direm no, perquè no volem que ens cancel·lin. després passen cosetes que no... Tampoc, bueno, No volem, direm res. no volem tallar més No, clips. no volem tallar més, no volem tallar més. Bueno, doncs dic l'altra meva, que no era aquesta. Ah, n'has apuntat 3, Sí, Ets literalment al workbook, he apuntat una que no sé si estareu d'acord vosaltres, no sé si tal, però bueno, he apuntat que sóc molt introvertida. Llavors, Jo no diria que... Jo l'he pensat aquesta sobre mi, però crec que no és una red. Sí, jo també ho soc. A veure, seria una red flag si no et permetrés, o sigui, si no et permetés Ja, desenvolupar-te. socialitzar, Sí. però sí que socialitzes. sí que socialitzo, crec que quan tinc confiança no sóc gens introvertida, Què va? Exacte. No. però, per exemple, quan algú m'aporta amb el seu grup d'amics i jo vaig allà per primera vegada i som 7, Vas xiquita, no? sóc literalment un pal que estic així És i no dic l'Stuart Little. res. Ja, però això li passa a molta gent, a mi també em passa. I és que jo crec que la majoria de gent... De fet, crec que és una red flag la gent que és super extrovertida. Jo estic d'acord amb el que dius, Que es passa de la ràbia. Sí, En plan, a mi m'atreu confiança. Sí, que tu vinguis i jo te coneixi i ja sigui el teu bro... Sí, perquè quin valor li poses, no? Que a ser el bro d'aquesta persona, no? Ja, Jo també però penso una és que mica jo com tu. necessito com 2 o 3 quedades com per Sí, però jo trobar-me crec que lloc, està bé. Sí, però hi ha vegades que m'he sentit com que he anat amb grups d'amics que no conec gaire i la persona que m'ha portat com que s'esperava algú diferent de mi, saps? I jo he sentit, buah, és que sóc molt avorrida. Ai, pues, que la mami, tio. No sé. Ja, però és que sí, o sigui, és normal, si vas amb un grup de 7 persones que no coneixes de res, doncs Ja. potser parlaràs o parles amb un dels 7 i està bé la conversació, però no aniràs allà a fer show amb les 7 persones. Ja. Bueno, potser hi ha gent que sí, però jo també sóc més introvertit que extrovertit. I jo, de fet, ho considero algo positiu sí. si no és limitant. Ja. I jo crec que en el teu cas no és limitant. Ja, no, si anessis al quart cop que quedes amb aquesta gent i estiguessis així... A veure, Ja, no, però per no ets exemple, extrovertida nois, perquè estàs fent un podcast. Quantes o sigui, vegades... és impossible. Ja, quantes vegades ha passat que anem a sopar i jo no he demanat el compte perquè em fa vergonya. A veure, però perquè nosaltres Ja, perquè... demanem la Veu. multa, multa jefe, maestro. saps? La cariñosa, la mentirosa... La mentirosa, I jo... Però haig de dir una cosa, ara truques als restaurants. Sí. Ja, això... Això abans no ho feia, no Abans no ho sabia feia. trucar per Això reservar. i tu no ho fas. Jo m'he hagut d'enfadar molts cops. Què estàs dient? No, o sigui, perquè només truco jo. Sí. sempre Pues perquè truco estic jo. treballant. Ja, una polla, que estàs tot el dia amb el mòbil. És que els últims 40 cops que hem anat a sopar he trucat jo però això és- 35. no. És veritat. I no Això és fake. No. Però jo truco també moltes vegades. El dia que vam anar a casa teva, que vaig demanar una pizza de més, vaig trucar jo. Ah, perquè jo havia trucat, no? No, No, tu no estaves, no havies arribat encara. va trucar ell, sí. Quan vivies a Llagostera, Ah, vale. fuc Llagostera. Sí, perquè te vaig Havia passar... gustera. te vaig passar el número d'on havies de trucar i de tot. Home, és que si no me passes el telèfon de la pizzeria, on truco? però d'estar parlant tots pel grup, quedem aquesta nit, va, que algú reservi, Hòstia, és que això... tu ets és que el que no llegeix el reservat mai. missatge No, i això no contestes. us dono la raó. És que... Me fa pal. Ja, Vale, és que és per vago, 100%. Pues això, vale. Siguiente. Red flag. Ja està, ja no Vale, tinc més. ara red flags generals, no? Ah, tu ja també has dit totes? Jo ja les meves sí. Vale, És red flag només dir 2 red flags quan ens has demanat 3? sí. I que una sigui del xat GPT. Bueno, ell és molt competitiu, saps? Mira, avui he parlat amb l'Ajut. O sigui, tia. He parlat amb l'Ajut, una altra amiga nostra. Hola, si està Ajut, veient, t'estimem. T'estimem molt, vale? I m'ha dit, en David et dirà que no en té. I Ja, li he però això dit- ja és red flag. Ja, però perquè això és una broma, Sí, tia. i dic, És sí, que, a red flag, més- no sé què. I dic, tia, jo he fet com una llista, enorme, i després he triat com les millors. O sigui, he fet una final d'Eurovisió de les meves. Però A mi potser m'ha- red flag m'ha- tenir tanta m'ha- red flag, M'ha saps? costat, No, també. jo crec que sóc massa... O sigui... Overthinker. Sí. Que sóc massa overthinker i Jo que també ho soc. me castigo massa a mi mateixa. Sí, en plan, sí. segur que la meitat de les que he posat no ho són. No, no A és veure, és que veritat. allò que ets Ja, és que- extrovertida... Ara que heu dit les vostres red flags, Sí. i que jo he dit les meves i tal, si haguéssiu de sortir amb vosaltres mateixos, en plan, sou la vostra nòvia, Em menjaria la boca. M'he imaginat una escena de Mirror, en plan tu amb tu mateix, saps? Allà. és que en David s'agrada tant a si mateix. És red flag, eh? Sí. És red flag, és Sí. red flag.
quina seria la cosa que no us agradaria de vosaltres? En plan, si fóssiu la vostra parella, saps? Que sóc molt competitiu. No, què has dit tu? Soc? Bueno, clar, a veure... A veure, no, és que no. O sigui, una persona igual que jo, en plan, literalment jo crec que ens mataria. Sí, sí, sí. Per això, però que... Per què es diu que sí, tan... Perquè xocaríeu. Igual que jo crec que amb el meu clon... Què faries O sigui, practicant hasta- xaps, els dos, en plan, fins a la mort, saps? els dos estaríem de O sigui, acabaríem passant un de l'altre. Ja, perquè Sí. a tu te la suda. Sí, diria... Un faria així Ja, jo... Què sopem? i l'altre, i ja està. I en ja David, a dormir. i en David, jo no truco. Jo he estat pensant la meva i no sé, en plan... No sé què seria, en plan, en tema relació, saps? O sigui, segurament seria una d'aquestes tres que he dit, però clar, si jo sóc picky eater, no em molestaria que l'altra persona fos picky eater. Jo crec que tu estaries bastant bé, eh? Amb mi mateixa? Jo crec que sí. O sigui, és molt egocèntrico. Va. No sé, en plan, estar amb mateixos. És raro. A veure, és raro perquè no pots estar amb tu mateixa, no? Però jo crec que no hi ha res que... O sigui, en el meu cas sí que hi ha, perquè jo sóc molt... Jo crec que el que no m'agradaria Bueno, no a mi sé. mateixa és que... En plan, jo sóc una persona que m'agrada molt estar a casa meva i sí que surto amb vosaltres i anem a fer a sopar, no sé què, anem a fer coses i tal, però si jo puc triar entre quedar-me a casa o anar a, jo sé, a no sé on, moltes vegades trio Està bé. quedar-me a casa. Sí, que estaríeu tancades Ja estaríem tot el dia, tancades tot el puto dia. I llavors necessito també, crec que necessitaria algú com Ja, més que te tiri actiu. fora, no? Sí, més actiu. Sí, jo sóc molt chill de cojones. Jo faria sparrings a mi mateix. És que És que seria una locura. Seria una locura, en realitat, si ho entrant a penses. casa i una fent un matadeu a l'altre. I l'altra veure fins quan puc aguantar, no? És que descobriries lo pesat que és fent mataleons a la gent. Però quan no et faig un mataleon? No, ara ja has baixat, eh? Ara he baixat una els mica la tres primers freqüència, mesos de estic quasi al jiu-jitsu. cinturó blau i ja Però estic ara baixant. comença l'època on anem a la platja Hòstia, a la platja te faré i un a la double leg, platja xaval. m'acalentes que flipes. Sí, I quan sí. estem a l'aigua també. Sí. I mira que jo sóc discapacitada perquè no veig. Hòstia, Hòstia, em sap greu dir una cosa, però... No. No ho direm, perquè no volem que ens tallin un altre cop, però... Vale, i quines són les vostres green flags? No de vosaltres mateixos, eh? Les que teniu cap a l'altra gent, en plan, buah, és que si fa això, green flag. Vale, jo m'he apuntat una, que és... O sigui, si tu parles amb una persona que no coneixes de res, o, per exemple, a vegades, jo què sé, parlo amb algú que conec de la mateixa edat de tota la vida, i parlo amb ella, i no parlo fins al cap de 2 setmanes amb aquella persona, i se'n recorda alguna que jo l'he explicat. Ah, això mola, eh? Això està bé. Sí. Per exemple, o amb amics que fa temps que no veig o tal, sí, o amb qualsevol persona, o amb amics que veig cada setmana, si els explico alguna cosa i que se'n recorda de les 2 setmanes d'allò i me diu, què tal, com va allò? Allò em trobo Però tu green ets flag. aquella persona? Perquè has dit que no te'n recordaves a vegades No, d'aquestes coses. sí, per exemple, jo li pregunto molt a la gent per la seva feina, i a mi ningú em pregunta per la meva feina. No, Carlito! No! Sadíssim. Fica-li... Perquè no treballes. És que no treballes, és que... Sóc el puto Chandler Bing, Sí, tio. ets Però jo sí que et pregunto. Sí, sí, de tant en tant. Com que de tant en tant? Però jo te pregunto molt més per la feina. Qui... Crec que nosaltres tenim més coses a explicar perquè treballem de Ja, cara al és que públic. teniu més anècdotes, sí, això és Sí. veritat. Tenim més Tu, anècdotes. la teva anècdota és anar a la platja a la 1 del migdia. Bueno, l'hora de dinar. No, però, jope, quan et preguntem tu, bueno, aquesta setmana vaig molt liat, tal, no sé què, ens dius potser el projecte amb el que estàs, Ja. I- Avui he fet un mapa, ja. I alguna línia jo de t'he podi, dit, buah, saps? l'altre dia se me va cagar un calvo al... Ja, és veritat. No puc competir. No, amb no, les és que anècdotes. Buah, me van robar 3 i els van pillar al magatzem. Sortien corrent amb Que el venien carro. amb una katana, t'imagines? Bueno, queda poc, eh? Queda Sí. poc, sí. Queda poc, he viscut ja moltes experiències. I tu igual. Hi ha un estiu a Platja d'Aro... Un estiu o 4 o 5 ja Crec que flipes. tothom hauria de viure un estiu a Platja d'Aro, Sí, treballant de cara al públic. sí, estic d'acord. Sí, em sembla bé. Te curte Bueno, mucho. treballar de cara al públic ens agrada. Sí, treballar de cara al públic en general. Sí, però a Platja d'Aro encara més. Sí, Ja, per la zona d'on estem és el prime de masats. que te pot pensar de tot. T'ho juro, una locura. Vale, una green flag per mi. També crec que va una miqueta lligat amb el teu.
potser no tant, que és que s'interessi per les coses que a mi m'agraden encara que a aquella persona no li agradi. Vale, sí, això... Green Sí, flag. és que també és... Sí. És de l'estil del que dic En jo. plan, encara que, jo què sé, potser a mi me flipa les il·lustradores i ve aquí una exposició d'il·lustracions que jo vull anar a veure i a tu te la suda l'art i no t'agrada, però ho veus, m'ho envies i me dius anem, Ja. Hola. saps? Home, però això és idíl·lic, no? Clar, doncs això m'agrada. Green En flag. plan, Top. o que te preguntin, o jo què sé, una... Clar, jo és que havia posat, o sigui, la meva green flag, que, bueno, de les que he apuntat, que també va superrelacionat amb això, és he posat escolta activa. Ja. Que va una mica relacionat, sí. no? En plan, que t'escoltin, que et preguntin, que s'interessin amb el que tu els estàs explicant, i ja no només que s'interessin, sinó que en vulguin saber més, saps? Que vulguin profunditzar, que vulguin entendre. Per mi això és super important. Sí, estic d'acord. Sí. Va una mica lligat, no? Sí, Els tres punts. sí, són coses similars. Sí. Aneu apuntant més de green flags? Sí. Sí, a veure què ha dit, no, el xat GPT. No, que les green flags són meves. Sí, de fet, jo tenia apuntada una altra que era que cuidar els demés, però ja és una mica això. Cuidar, escoltar... Sí, per exemple, tota la gent que és com tendre amb l'altra gent, crec que és bastant green flag. Els Sí. policies, per exemple, no? Bueno... els policies són tendres amb l'altra gent. Home, sí. Sí. Depèn. moltíssim. El 90% Depèn de del que hagin de fer. Sí, són bastant tendres. Són molt tendres, David. Jo sóc supertendre. Tu ets supertendre. Però no soc policia encara, però... No. Clar, llavors... És que Saps? la teva red flag és que vols ser policia. Pues és l'única que tinc, Marta Santana. En tens moltes més. Jugues al LOL? No jugo al LOL. Jugaves al LOL. Som cunyau que no juguem. No, l'altre dia vaig fer un TFT. Jugueu al FIFA. Buah, és que el FIFA el calento, en Carles. Mira, de fet, l'altre dia li vaig passar per la cara, a Ja, Carlitos, un vídeo... A les 7 de la tarda me passa un vídeo de... Un vídeo- marcant-me un gol al FIFA. Sí, és que aquella tarda va ser històrica, nois. El vaig calentar, en plan, vam fer 7 partits i me va guanyar un. Sí, vam començar 5-1. I ja està, i vas acabar. Ja, però perquè ja m'avorria. I els altres O sigui, vaig venir a partits? casa teva, te vaig fotre 5 gols, vaig dir... I els altres Molt humillant, 28 això. gols que els vaig marcar jo. Perquè m'estava deixant. O sigui, era la meva green flag, cuidar els també. Sí. Està cuidant la teva psicologia. Clar, i no és gens competitiu, ja ho No, he dit no, abans. no, ja ho he dit abans. Ho he dit abans. Veritat. Però el FIFA és el pitjor joc de la història. Sí. T'ho juro O que sigui, m'ha sí. costat dormir-me després de jugar un partit del FIFA. Uau, jo me'n recordo, Del calentat que acabes. me'n recordo d'una etapa on, en comptes de jugar a no sé què estàvem jugant, abans d'anar a dormir fèiem un FIFA sempre. Però no era un, fèiem 1, 2, 3 i després m'enviaves un WhatsApp i me deies tu avui no FIFA, és que m'acosta molt dormir. Tal qual. I tu també, no? Tu, no Sí, tu ja no fem més. Jo sí. te llevava un altre. Clar, però perquè és un fill de la grandíssima puta, saps? Perquè portàvem 7 Éreu partides horribles. seguides. Però que depèn del partit que portàveu, potser en Piqué se calentava i a la meitat deia tu, reiniciem. Reiniciem. Prou de coses heterosexuals. Vale. És que per la puta esquadra, Que Marta, estem que locura. mitja hora Era dos. parlant del puto FIFA. I era tio. 2 del CR7. Green flags. Com se la tirava endavant, eh? Teniu més? Sí, jo he ficat una altra. Quina? O no? A veure? Ah, sí. Una molt green flag, que és reconèixer els teus errors. En plan, que te diguin, hòstia, tens raó, em vaig equivocar. Ja. Sí. És molt green flag, eh? Que idíl·lic, això. Bueno, Bueno, jo ho cal faig, saber demanar perdó, no, també? Jo ho faig. Sí. Tio, crec que hi ha molta gent que no sap demanar perdó. En plan, de demanar perdó Ja, però... sense assumir l'error. Clar, però jo no parlo de demanar perdó, en plan de dir perdó. No, de dir, pues, ostres, Desenvolupa, he estat no? pensant, la conversació que vam tenir, tens raó, crec que amb això sí, amb això no, però bueno, tens raó, crec que ho podria haver fet millor, em vaig equivocar. Estic d'acord. Sí. Sí, però a mi, per exemple, em costa, també. O sigui, és que és una cosa que has de treballar, eh? Ja. I de fet, i a vegades pots pensar que no... Que de veritat penses que tens la raó, tu. Ja. Clar, però per això Llavors has de no- fer llavors com no un demanar exercici perdó. previ d'ego de dir, hòstia, potser, en plan, potser no... Ja, això no ho he fet bé. O... No potser no ho he fet bé, perquè clar, si tu penses que, en plan, si tu estàs super a favor del teu punt, o sigui, potser a vegades has de fer un exercici com d'obrir una mica més la ment i de dir, vale, encara que estigui 100% segur de que tinc raó, potser no, saps? Ja, Ja. potser això ho he fet bé. O ja no tenir raó, potser hi ha un 5% on no tinc la raó. Bueno, o veure com, en plan, la teva realitat, com ha sigut la realitat de l'altra persona, Clar, és que això perquè és una s'hagi altra. acabat sentint així i tal, saps? En plan, per molt que tu hagis fet amb una intenció, potser l'altra persona, jo què sé. Ja. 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 Jo això ho he treballat, la veritat. Sí. I em veig, sí.
I guai, en Jo plan... crec que sempre amb nosaltres ha sigut molt de... així, en plan, l'he cagat aquí, tal. Sí, no, però vull dir que... Pues que ara jo crec que em costa menys, inclús, saps? En plan, en aquest sentit, o sigui, si hi ha alguna on ho he pogut fer malament, o ja no ho he pogut fer malament, sinó no ho he fet... Bueno, òbviament sempre ho pots fer millor, no? Però de dir, ostres, doncs mira, potser en tots els meus punts tinc raó, però amb el que tu dius, connecto amb tu i crec que pots tenir raó i te Ja. pots sentir així i potser m'he equivocat en aquest punt. Sí. Sí, green flag. Validar sentiments, també. Clar. Sí. Jo un altre, que no és tan deep, és quan algú te diu que bé t'ha quedat aquesta samarreta. Ah, sí. Com aquesta que portes, Sí. Sí, és nova gent. Código M Santana. No, ojalà. La Shane. Sí, No, però sí. els compliments... Fa no sé il·lusió, si- tio, quan te diuen alguna cosa així, en plan... Sobretot de la nada. Sí, random. Que sigui Ho random. agraeixes molt. Sí, perquè t'alegra el dia. Sí, m'agrada. Green flag. Que te Green diguin flag, aquestes coses. sí. Haig de dir que jo ho faig molt, això. Sí. De fet, ho has dit amb la meva samarreta blanca. No. Red flag. Tenim la mateixa. Ja. En David i jo tenim la mateixa No, roba. és que no vull parlar d'això. Tenim la mateixa roba, o sigui, hem de parar, tenim moltes samarretes igual. Va haver-hi l'estiu passat un dia que ens van presentar a la platja, els tres amb el mateix banyador. Jo també, eh? Sí, Jo me'n recordo el color coral aquell. Hòstia, el del Caótico, Sí. que si el van comprar junts, aquell. Ah, el vermell, aquell... El Caótico, aquell banyador té 6 anys, eh? Sí. O 7. Sí, no són tastat. Els tres amb el mateix banyador. Jo me'n recordo un dia que vam quedar tots i van venir tu Amb i la jo, mateixa literalment, samarreta, no? però era igual. Igual. La del Caótico, La del també. caòtico. I quan vam Que a sobre te vaig dir, uau, m'he comprat aquesta samarreta guapíssima. I tu em vas dir, una polla. Però perquè ens passa molt. Perquè se l'havia comprat ella. Ens passa molt, igual que la sudadera aquella de cremallera. També la Sí. teníem igual. Veritat. Bueno, moltes coses. Prou. I ara ja quan vas a comprar, me diu, m'agrada aquesta, no la compris. Sí, perquè sí que sí que aniràs i la Perquè si la compraràs. veig i m'agrada, la compro. Perquè tenim el mateix gust. Sí, molt semblant. Igual. Quina por, eh? Sí. Vale, i després, red flags generals que heu apuntat, rotllo que són per vosaltres. Vols que aguanti el micro una jo mica? tinc... Sí. Ara, a les red flags aquestes generals, Sí. arriba el moment de jugar al joc. Hòstia. Ojo. Vale? Ara jugarem al joc de és un 10, però... Jo, gràcies a aquest joc, tinc nòvia. Sí? Vas començar a jugar a això? Sí. Uau. Hosti. Meritxell. En sèrio? Sí. Això és com molt de... Sí, però... de... Sí. Com us vau Ah, conèixer? A veure, Aguanta. haig de dir que o sigui, probablement el joc que facis tu ara no s'assembli res amb el joc que vaig fer jo amb la Mary. Home, clar. Perquè el meu joc, en plan, tu escoltaves la primera pregunta i em cancel·laves. És un 10, Clar. però vol que Pip, li pip, caguis pip. en el pecho. Què? Que li agrada que li caguen en el pecho. Sí. Era d'aquest Sí, estil, no? totalment. Nosaltres, saps Com a què a jugàvem? rutina, no, a part. Nosaltres jugàvem a... En plan, entrava un random a la botiga i dèiem, ¿por cuánto? Això, Això és red flag, eh? Això- Això és red flag. flag. Red flag, però bueno, mira. això és molt red flag, eh? Sí. Però Però això sobre... jugàvem amb la Mary, no? Sí. Així us va conèixer? Déu meu. Déu meu. La Mary que havia quedat com una persona completament Sí, sèria. és supernormal. En el no? podcast Respectada anterior, no? en el podcast anterior. I ara... Cancel·lada. Ara cancel·lada. Red flag. Vale, va, som-hi. Va, comencem amb les preguntes normals. Has de dir, nosaltres diem número. Sí, però vosaltres també, amb les que heu apuntat generals. Vale, vosaltres. vale. Ah, vale. Vinga. Perfecte. És un 10, però es queixa de tot i no intenta canviar res. Un 0. Però molt clar, eh? Un 0. M'adona molt de... Però és un 10, eh? Però un 0, en plan... Un 0. No, però no pot ser, tampoc tenir aquesta veu. Me l'he imaginat amb aquesta veu, saps? Ja, veritat. És que té aquesta veu, aquesta persona té aquesta És que a veu. mi això em fa molt de ràbia la penya No, no, aquesta no, de... un 0, un És 0. que avui a la feina no sé què, no sé quantes... O sigui, cada És dia que s'està queixant. Els meus, Clar, constantment. Els meus amics, la meva mare... I mai té després, culpa de res, no? Mai té culpa, mai parla amb ningú Un 0, sobre Marta. solucionar el Un que ha 0. passat. Estic enfadat. Estic enfadat. Tu? Jo crec que suspèn, però no amb un 0, un 3. Tio, però que sempre es queixa, eh? En plan, li poden passar 1000 coses,
però li passarà una cosa que potser no és ni culpa seva i Sí. Ja, però va, o sigui, va, I és un no és- zero, no és perquè millorable, no és millorable. És batant de... no és que sigui com la cagada en el pecho, que és one time. No, en plan, serà així tota la vida. Ja, A sobre cada dia li dius, amor, què tal el dia? Fatal. Clar, és que Cada no, dia. un Ja, zero, cada tio. dia. Ja, Un però- zero. És que te taladra el cap. Te taladra, tio. Te taladra. Vale, sí, zero. Compro el zero. Vale. O un 1, si vols. En plan, perquè és un 10, un 1. Bueno, Però... vale. Però, Clar, és que aguantes una setmana i una estàs pregunta. ja... Vale, teniu els dos nòvia, entenc que la vostra nòvia és un 10. Clar, òbviament. Persona que no sigui la vostra nòvia com a crush, Vale? qui teniu? La meva nòvia? A part. Sisplau, no passa res. No? No sé. La Jennifer Aniston. Jennifer Aniston. Però de Friends. Vas... A veure. Ah, vale, a l'edat Versió que té a Friends. Friends. Clar. Vale. Quants anys té? Bueno, Home, la Jennifer ara Aniston. 50 i pico, Ah, no? a tu t'agrada. Arcs tindrà. Sí, a mi Clar, m'agrada, clar. està a l'edat de la Marta. Sí. Tu? Pues és que no ho sé, la veritat. La Jessica Goicoechea. Ah, bueno, sí, la pots Hòstia, posar. i a la... És que en realitat, Qualsevol qualsevol influencer així... L'has vist? Tu estàs molt Ja, pesat amb ja, l'Esther Expósito. Sí, però he madurat. Buah, és que ets un home tan heterosexual. La vas arribar a obrir, no? Sí, li vaig dir, me gustaría conocerte. Una polla. A veure, era un meme, era un memardo. Tu, que m'ha cancel·lat la meva nòvia, tio. Això sí que no ho penso treure, xaval. Vaya clip, xaval. Hòstia, Sí, una notificació farem que hi ha de... Sí, sí, de fet vaig a buscar-lo. A veure, era una broma. Ja. Home, ja, Ja, però sí que una òbviament. cosa, no? A veure, Si t'ha arribat un corazoncito, jo he apuntat una que vaig desbloquejar fa poc i és que algú parli en tercera persona d'ell mateix. què? Qui cony coneixes que parli en tercera Amb persona? Montoya de l'Insta. Però hi ha més gent, que parla. Però què vols dir que parla en tercera persona? Pues en Carles no permet això en una relació. Sí, Hola, però això és de home. ser main character. Però això és de Per això, psicòpata, no? sí. Això és de ser el puto Batman, saps? Sí. Però, Vale, però és un 10, No parlo del rato, però és... però te va deixant anar la quote, Sí, no? sí. En plan, és que no sé com... No sé. Carlos no permitiria esto. Clar, exacte. Tal qual. Un 8. Sí. Un 8, però perquè me'n riuria d'ell. O d'ella. Jo, sí, ja. Sí, Un no 7, baixa potser, molt, no? No baixa molt. Però és, Però depèn però és de- molt graciós, la veritat. Ja, però... I no... Imagina't que estàs demanant una hamburguesa amb patates Cal- i no te posen patates. Encara es volia les patates. El cambrer diguent-li, maestro. És que clar, o sigui, seria raret. Baixa puntets, un 8. Baixa puntets, un 8. És que pot desembocar molt... O sigui, és una cosa que tu dius, a partir d'aquí potser hi ha molta cosa xunga, Ja. Sí, és cert, això. Però m'ha fet gràcia, aquesta és una... Discutim-vos, saps? Ja. De coses... Després de discutir, esto no lo permitiría Carlos. A Carlos no le gusta que le hablen así. A veure, és una mica random, eh? Hòstia. Sembla que estiguis parlant amb el gos, saps? En plan... Ja. Bueno, que hi hagi un narrador. Sí, un narrador omniscient. Fuà, tinc una, Tinc una mà, la dic. Va, deixa-la anar. És un 10, però rolea. En plan? Que li agrada rolejar. Però rotllo mazmorras i No, dragones. en plan, que esteu parlant i te posa asterisco, sonríe levemente. Hola, tio, què és això? És un 0, perquè estàs tarat del cap. Una cosa, tu havies parlat amb un així, no? No, jo no, tinc un amic. Ah, bueno, vale. tenia un amic que... El del Valorant, no? Bé, Ai, que roleava. ai. Però i Però, t'arrolejar... Com ho feia? En plan, em genera curiositat. Et rolejava mentre parlava amb tu? En plan, En plan, li deies algo, es posava a plorar, Esterisco, ¿qué tal? está llorando. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Bien. Sonríe levemente. Com que sonríe levemente? Parlant. En plan, no. O sigui, per al WhatsApp Clar, perquè ella ha dit posava asterisco, uf. sonríe levemente, No, asterisco. això- I això però- volia dir que era una acció. una En cosa, plan, que no es dutxi aquesta persona. Ja, és que no, cotitza negatiu, Sí, o sigui... Vale, pues és eso, rolea. És Pues altre un rolea. 0, perquè no es dutxa tampoc, ja hem dit És que és una porta red flag. tantes coses, això. O sigui, fa Imagina't a fanfics, cara. aquesta persona. Sí. Ja, imagina't a cara a la Diana. M'escriu un WhatsApp, no? Ara mateix, t'envia un WhatsApp, sonríe levemente. Diu- Per què està així mirant el telèfon? Què tal, amor, Uah. el dia? Malament, estic trista. És un Le cara cae, de... le cae una lágrima por la mejilla. Hòstia, no sé. Què faries?
Maric, No, per mi primer. és un 0, però és un 0 perquè aquesta persona passa a donar-te vergonya i tu no pots estar amb algú que té Clar, una vergonya. correcte. Però Bon punt. parlant en... O sigui, No, en normal persona no ho te fa, roleja, no? ja te fa les teves Uah, seria accions. guai, també. Com rolejar-te de normal? Així, no sé, això m'arriba... Te tira un emoji, no? M'ha fet gràcia. Va, següent. Porta els emoticonos imprimits i te'ls va tirant. Vale, jo he dit una normal. Que no t'ajuda a construir, eh? És un 10, però no t'ajuda a construir. És a dir, Ja, li dona igual, absolutament, la teva vida. Construir. Que no t'ajuda que tu avancis. Exacte, no t'ajuda a construir, rotllo, imagina't que a tu hi ha algú que te fa molta il·lusió o que has començat algú nou que t'agrada i és com que no se li suda però tampoc Jo per mi s'interessa, no t'ajuda. El 5. 5. Jo també. Per mi un 5 també, però perquè és un 10. Per Si fos un 9 no? seria un 4 i suspès, eh? Sí. Ja. Sí. Però digues tu més perquè és que són més divertides. Les meves... Espera, jo tinc... No, que aquesta Són està molt molt sèries. ara, però que les que tinc són completament normals, eh? És que el rolear a mi me fa una gràcia. És un 10, però no s'interessa per les sèries i pel·lis que miro. Per mi això m'afecta molt. A mi Sí. m'agrada molt les meves pel·lis, m'agraden molt les meves sèries i m'agrada que l'altra persona s'interessi, en plan... pues, jo què sé, saps? Has vist de les tofes? No, m'ha quedat l'últim. Sí. Oh, tio. Ja. Jo Que es moren... Hòstia, que No no dic podem res. dir No dic res. Bueno, però... Eso. Plan... En plan, que tu estàs mirant una sèrie o una pel·li i se li suda. No, però que, per exemple, les teves sèries preferides o això, li és igual. Sí, que li és igual. Que jo li digui, uah, t'has de mirar Juego de Tronos, és una sèrie... vale. No me penso mirar això. Hola, però és que a sobre amb aquest tonito un 0, Però saps? jo, no, és que a mi això no m'agrada, no m'ho miraré. Si no, se miraria Monstruos S.A., que és la teva preferida. A veure, és un peliculón, eh? La meva pel·li preferida és la del Minecraft. Uah, Hòstia. hi ha una, Tu l'has vist? Hi ha una al cine. Sí, No l'has vist, són no? persones, Com vols que la miri? Ojalà, No sé. tio. Com Per es qual diu? la miraries? És un 10, però la primera cita és mirar la pel·li de A Minecraft. veure, un 10. és un 11, això. I se sap el lore de... Com es diu el prota? El muñequito és el... És el creador, El no? Steve. El Steve. No, però m'agrada que s'interessi per les coses. Jo crec que baixa... Clar, és que el va vuit. relacionat una mica amb tot el que havíem parlat abans, Sí. no? Vale, és un 10, però la seva sèrie preferida és la que s'avecina. Però és que això... La meva nòvia. Una cosa. Què? Una polla. Una cosa. Una cosa. Uau, m'ha dit Shane. Què, Mary? I després aquí no hi quien viu. No, tio. Una cosa, cancel·leu a la meva nòvia. La cancel·lo. En plan, és fan, eh? O sigui, Però jo no tu entenc- te vas però i te no, fa... però te és fa la seva el sèrie review, no? No ho sé si és la seva sèrie preferida, però... A veure, jo entenc que t'agradi i que... No, Ja, jo la mirava, és, no és feia per gràcia. sobre d'agradar. En plan, li agrada molt. Rotllo, que algun dia estem dinant a la 1, I se posa un capitulito. no, i fica FDF i surt la que s'avecina i li dic però una cosa, mirarem això, diu. Clar. No puc jo. És red flag, Per eh? mi és per mi és suspens. Una cosa, l'altre dia vaig veure un capítol i em va agradar. En plan, em va fer gràcia. No, No, t'ho juro que ha millorat, eh? no. Ah, perquè els... Buah, és que jo fa molt... A Jo veure. mirava els d'abans, o Ja. sigui, la temporada És que 4. Però jo t'he dit com a Són sèrie tan- preferida, en plan, que ella pensa Ah, que no. és... Bueno, no top. ho sé, eh? O sigui, el millor que s'ha creat. No. De fet, me va dir ahir que no, que era Breaking Bad, així que no. Ah, Com vale. et pot agradar Breaking Bad i després dinar carnet de la que s'avecina, tio? No sé, nois, així és la meva dona. El Bueno, Walter White allà amb en Recio. per mi és xaval. un 4. O sigui, per mi és suspens. Ja, ja. Però és que, una dius cosa- allò, en plan, és la millor obra cinematogràfica que s'ha fet. És que, clar, És que és un humor de merda, però és shitpost, en realitat. O sigui, una cosa, perquè ho pots veure de dues formes. Te pot fer gràcia el xiste, o et pot I el fer gràcia... cringe, no? El que, és que a mi em fa gràcia el Ja, cringe. Ja, bueno, és però- que ja juguen amb això. És, clar. a veure, una cosa, no cancelis perquè tu i jo vam veure un cap d'any la noche de... Bueno, clar, perquè... La noche d'aquí? De com es del deia? José Del Mota. José Mota, sí. Però perquè això també esposa. fa gràcia el cringe que dona. Ja, vull pues dir. era Clar, però ho vam mirar pel exactament. meme. Clar. Sí, però Però hi ha es va gent fer que ho mira de gràcia. veritat. Clar. Hi ha gent que ho mira de veritat i que res. El meu pare. Clar, però el teu pare és un senyor gran. El meu pare. Hòstia, José Mota, tio. Següent, no en teniu més? Sí, Sí. dic jo, una? Vale, va. Vale, aquesta és molt típica, però parlar malament a la gent que treballa de cara al públic. Hòstia. Bueno, no. Aquesta és basic. És un o sigui, zero. ripeja, no? A veure, clar, s'ha de veure, o sigui, s'ha d'analitzar en quin context i I en el quin nivell, grau. no? Ja. En plan,
Sí, s'enfada perquè, jo què sé, sempre, perquè... Sempre, en plan... Sempre? Va demanar alguna cosa i fa així. Ràpido. I xista. Oi. Sí, No. xiula. A mi algun cop m'han xiulat a la botiga, A mi també. I no vaig. I m'han dit reina. Reina! Reina! Uf, M'han girat i vaig dir, soy un perro. Home! és rip. Sí, un Jo 0, ja no tinc paciència. un 0. Zero. Següent. És un 10, però tot ho vol fer amb tu. En plan, no respecta la teva independència. Jo no podria, Però és un 10, No, però és que... Rotllo, imagina't, acabes al lavabo i No, tio, està fora. Què dius, loco? Un zero. Deixa'm cagar, Però loco. està fora, en plan, no entra. Da igual, que està a la porta així. És la nada, tio. Allà esperant-me. Un got. No. Però és un 10, Vale, però si no fa això, És impossible. No, perquè és que... O sigui, i tu sobretot, no? Que tu ets un tio chill de Jo cojones. m'agobiaria que flipes. Home, O sigui, quin nivell de fer tot amb tu? En plan, pues jo què sé, que està jugant Ja està, així Ja està- costat. I està al costat de la cadira de l'escriptori. Sí. Hòstia, no. Però per quedar amb els teus amics ja no podries quedar mai més quedar sol. soles. Bueno, però és un 10. No. No, però és zero. Però és un 10, Suspens. És la Jennifer Aniston aquesta. Però si no em vull fer res. No. És un 10, però no és carinyosa. Un 0. Jo sóc escarós. Tu ets molt De carinyós. canyós. Jo, a veure, depèn de quin nivell. Tu no ho ets tant, no? No. En plan, no et podria fer un besito ara mateix. Guai. Doncs em van fer un i no te va agradar l'experiència, no? Amb el bigotillo. És veritat. Escarós. No ho sé, a veure, depèn si és full una persona repel·lent, que tu vas i això no podries estar amb ella. No, jo no puc. Jo necessito que l'altra persona sigui carinyosa. Tu necessites mimitos, A mi m'ha donat un mental breakdown. Tu ets un xixi mi amor, Jo soc un xitxi, mi amor. Sí. Te'n A mi m'has de recordes fer a Suïssa mimitos. quan vam dormir junts? Vam fer pauets. Vam fer Pauets. pauets. Sí. És un 10, però creu que el Covid va ser una conspiració i no es va vacunar. Hòstia, jo en conec uns Aquesta, quants d'aquests, ja. Però és un 10. Simplement no està vacunada i creu que el Covid no va existir. Ja, però és retrasat. Bueno, una cosa és que tu no et vacunis, l'altra és pensar que era una conspiració, no? Les dues A coses. veure, una cosa, també et dic, hi ha coses que et fan pensar. Sí. O sigui, no que sigui una conspiració, però de dir, raret. No, la conspiració no, però Que en una pandèmia mundial on la gent s'està palmant, tu decideixis no vacunar-te. Ja, això sí que està malament. Ja. Però, però- però una cosa, també, és que és una línia fineta. En plan, perquè també, o sigui, entenc aquest punt, i jo de fet estic en el teu barco, però alhora, clar, també és incidir molt com en una decisió teva personal. Ja, però per culpa teva potser contagies altra Clar, gent. i no, altra gent la palma. correcte, ja, això correcte. Per això es va fer el que es va fer, no? Però... Per això. Llavors, Mm, És un A veure, és que si me tires a la un conspiranoia un 7 i mig. de nos fumiguen, és que... L'altre dia vaig veure... És que no sé... Penso en fumiguen. shitpost l'altre dia. O sigui, constantment penso en shitpost. L'altre dia vaig mirar al cel, vaig veure un avió i vaig pensar, no es fumiguen. Com amb l'estela blanca. No? Tal qual, saps? En plan, no sé. És que si m'avens amb la de nos fumiguen, jo crec que no. La de que els- El no es La de fumiguen que és molt bona. els Jo crec que fumiguen. és de les millors, Perquè després m'avens que la Terra és plana. Sí. O sigui, això és el següent i, I que, després I que els coloms no existeixen i els coloms No, són però una càmeres. cosa, això és troll, no? Això realment hi ha una teoria. O, Sí. en plan, hi ha algú que es creu que els coloms Sí. és un invent sí. del perro Sí. Sánchez. Sí, del perro Sánchez, 100%. Clar, és que, o sigui, va esperant aquesta persona. Ja, que ja, diu això, clar. el següent dia te diu, no. Ja, però pensa, Les rotllo. medicines no. Quedes, estàs a la cita, t'està agradant un piló, seguiu quedant, us agradeu molt, i dius... I tu "Buah, dius, veure de les no sé què". estrelles, no? Passa un avió i la tia te diu, merda, tio, ens estan fumigant. No, o potser et diu que Però, a veure, estrelles no existen, no es saps? fumiguen, no, però que Bueno, ja és que a mi el no es fumiguen em fa molta gràcia. Ja ho sé. Però posa que porteu un temps ja, que esteu superbé i que tu ja estàs il·lusionat i tal, i te diu, no, jo és que no em vaig vacunar, perquè jo no hi crec en el que va passar. Clar, diries? suavitza una mica més Clar. el de nos fumiguen, Clar, què diries? Sí, ja, Hòstia, m'ha sap molt de greu, a mi això no ho tolero. No, Jo seria capaç de tolerar-ho. no, jo també ho toleraria. Tots tres jo crec que ho toleraríem. Però, Sí, no és un zero. Però No es va entraria argument, en plan, m'agradaria escoltar-lo. Clar. Sí, hi hauria un debat. Què passa? Hi hauria un declive. Sí. Aquella persona passaria a ser un 10 i de cop li trauries algun altre tema sobre política o tal, se t'acauria i diries, xau.
Potser et diu que va beure lejía per matar el Covid. O que l'aigua no hidrata. Hòstia, aquesta és històrica, també. Vale. M'agraden aquestes preguntes. És un 10, però et diu Gordi. Uf, això és cancel·lable, Gordi. No, un A 0. veure. Gordi. Sí, 0. 0? Jo per mi no és... Gordi, tio, Ja veig. gordi. És És un el 10. pitjor que et pot dir la teva parella. Però és un 10. Ja. Però et diu David. gordi, ja no és un 10. Ja. No, ja, per això, però no és un 0. No, un 0 no, Un però... 7. 7. 7 i mig per Un mi, 6. 6,42. I treballaria perquè desaparegués aquella paraula. No, del seu però és que no vocabulari i pots, ja no està. pots... Això no és que, Carles, així no es juga. No pots les canviar-ho, regles, això, no? saps? No, t'has d'adaptar, clar. Jo crec que és un 7 i mig. Sí. No, jo baixa, Gordi, és que estic convençut que és el pitjor que pot dir Gordi. algú. Jo crec que ho passaria malament, no perquè me digués Gordi, sinó en perquè me públic, digués no? Gordi davant vostre. Ja, Gordi, bueno, és que seria meme, en plan, jo estaria així. Clar, és que, clar. Jo i en Carlitos així. Ja No? està. O sigui, jo estaria tota la meva vida Tal qual, t'obriria per WhatsApp per fer Gordi. un counter i Gordi, fem un counter. Gordi, i ja està. O sigui, tota la meva vida lligada al Gordi. El Gordi. I que et digui Gordi davant dels teus pares? No, és que clar. Clar, és que una cosa, no he pensat bé la resposta. 7 i mig. Jo un 6. Jo m'he plantat un 7, 6 i mig. Com a molt, 6 i mig. Però és veritat que els memes és molt de meme, Sí. Sí, jo crec que... Bueno, clar, no es pot vetar. Dic, li vetaria davant en públic, saps? Només en privat. No. A veure, jo tinc... una persona que encadeni relacions... O sigui, que tu siguis la 8a parella d'aquella persona seguida. Però en quant de En temps? 3 anys. Uf. Home, en 3 anys, A veure, cabron. vés al psicòleg. Vés al psicòleg. En 8 anys. 8 anys, una per any. Una per any. A veure, són moltes, en molts anys. M'adonaria que pensar. Nota? Clar, és que... Ua, és que això... S'ha d'analitzar, És molt bona aquesta, Gràcies. No sé, clar, és que depèn, però baixa punts, Home. És que sí, 100% És que que baixa vuit- punts vuit perquè persones- no hi ha chance Clar, i tu de que penses... sigui casualitat. I tu penses... En plan, hi ha un patró molt clar. Exacte. O sigui, 100% que baixa punts. Exacte. Ara bé. Perquè tu estàs a l'any amb aquella persona i dius, s'ha acabat. Ja. Ja. Me toca. Bueno, ja se m'acaba el tiempo. Time out, saps? Exacte. Sí. No, pues un 6 i tindria una conversació i potser seria un 0. Clar, és que potser és patant en plan de que té un any de caducitat la relació. Ja. És que 8 són moltes, has dit moltes, tio. Ja. O sigui, hi ha Bueno, gent clar, que aquí- no té ni 8 relacions a la seva vida, Clar, és saps? que aquí podem començar a dir i 4 en 4 anys Clar, no i... pots calcular-ho tampoc. Ja. La cosa és que hi ha un patró de que... Però deixa superevident, el patró hi és. Hi ha un patró on deixa i comença, i mai hi ha un dol. No. És que m'adonaria... O sigui, jo no podria... Clar, per mi és estaríem un 0... amb ansietat d'esperar el moment, Exacte, saps? per mi és un 0 només per la inseguretat que Sí, m'adonaria és de que veritat. en qualsevol moment me deixaria i el dia següent estaria amb un altre, saps? Ja està, no. Un Zero. 6. Un 6 hi parlaríem perquè pot ser un 0. És que serà un 0. Un 2. Sí, és que com sé. Un 3. Un 2. Un 2 i mig. 3, 5. 3 i mig. 3 i mig. És un 10, però contesta els teus missatges amb un ok. I ja està. Ah, però és que això... Jo tinc No, una... imagina't que li bueno. expliques alguna cosa i te diu ok. Va posar En plan, que no? escriu com els boomers, no? Ok. Així. Ok, emoticon. Jo n'he apuntat una així, i és que és un 10 però escriu amb la K. Uf. Oh! A veure, jo... Això, tot amb K. Per mi el En plan? baixa el 8. Tot amb K. Que, en plan, Què- que dius... què qualsevol fas? cosa que va amb C va amb K. Hola, però això és molt del 2004, no? La Qualsevol Blackberry, no? Sí, que va amb Q, d'acord. l'escriu amb K. Però a tot arreu, el WhatsApp, a Insta A veure, Stories... Uf, ja, és que públicament és dur, Públicament a tot arreu, A tot arreu. Però bueno, jo no baixa tant, potser un 8, Hòstia. És un 10, però dorm amb mitjons encara que sigui estiu. Encara que sigui, sí. Ua, veia... Jo, Això és un... primer de tot... És un 10. És un... Què? No passa res. A l'estiu. No A passa res. O l'estiu. sigui, ho tolero, que faci el que vulgui. Mentre Ja, però els li peus- baixa alguna cosa. Mentre els meus peus estiguin bé. doncs 9 i mig, no? 9 i mig, Marta. A l'estiu, amb tot el peu allà sudao. Bueno, 9 i mig, però per mi no m'afecta. Mentre els meus peus estiguin bé. Però, He llegit una que m'ha fet molta gràcia, però clar, m'ha fet molta gràcia perquè fa referència a una cosa que hem parlat, però no puc dir perquè no es poden cancel·lar, ¿vale? És un 10, però cada cop que sona una cançó, la canta sencera i malament.
I per què ho hem parlat? Ja. Perquè, us en recordeu aquell joc que vam fer de Por Cuanto? Venia una persona a les 10 de la nit, tocava a la porta i cantava la cançó i tu havies d'escoltar-la. En plan, cada dia, i tu no podies fer res. Per quan ho faríeu? En sèrio. O sigui, imagineu-vos que són les 10 de la nit, acabeu de fer el sopar, us aneu a estirar amb la vostra parella a mirar una sèrie? No. Un moment. Algú toca a la porta i és una persona que ho dieu i us ve a cantar una cançó i a sobre ho fa fatal. Per quan? Cada dia. Per Cada quan? dia. Cada dia de la vostra vida. Per quants diners? És que, realment, has de ficar una xifra bastant alta. Però sempre és la mateixa hora? Sí, en plan, les 10. I has d'estar a casa, que és una altra. Ah, no, t'apareix No, si no t'apareix. Dropeix on t'estiguis, no? Fa un spam i se te queda així, diu, mirant, I és el moment. És a dir, tu I ja has de dir, està. vale, ja. Ah, no van fer aquest joc, van fer preferiu això o un tirito en la pierna. Home, el tirito fa Sí. mal, eh? Ja, però un tirito Jo el tiro. en 2 mesos està Sí, recuperat. te surt a compte. Ah, no és un tiro cada dia. No! Joder, estem odiant molt aquella persona com per preferir un tiro en el pecho. No, és un cop. Un cop. Sí, i Clar, però, I amb, o sigui- amb els del cap aquí al costat, saps? En plan, que me'l faig al cap. És que m'han disparat. directament. M'hi arribes al cap, en plan... És que m'han disparat amb tot el quadre i temps. Jo trio el tiro, eh? Sí, jo també, però... Sí, vam tirar tots al tiro perquè en 2 mesos està Però recuperat. si és que l'altre, a les 3 setmanes estàs morint-te, saps? Ja, no. O sigui, tu ja són les 8 de la nit i dius... És que potser esculls l'altra opció sense pensar, però la que pares a pensar són 365 cançons a l'any, eh? Però que tu- Sempre a una hora. que d'aquí- I a sobre li has d'obrir la porta de casa A teva. veure quina cançó, tio. No sé, era Bueno. una escarosa. Palita, chiquitita, que Per exemple, bonita per te exemple. queda cada dia. Però imagina't que sóc jo que te la canto. En plan, amb les Clar, meves clar. skills de cantant. Increïble. Saps? En plan, i que m'has de mirar els ulls mentre la canto. No. Clar, prefereixes un tirito. Sí. Sí. Ha de dir que jo sóc així, per justificar-se. Uf. A veure, depèn del tipus de justificació, però, clar, si ho diu per si ho diu per un tema, serà algú global. Sí. O sigui, jo què sé. En plan, imagina't, algú que és gelós, per exemple. Sí. Clar, doncs un 0, a tomar por Si culo, tu a tu tens una casa. conversa amb algú i dius que algú que t'està fent mal i que si ho pot canviar perquè t'està fent mal Sí, la i te diu, justificació. soy Sí, así, Ja. És que és en plan, soy así, te jodes, o sal sigui, d'ahí, literalment. tio. Sal d'ahí. Ja, va. Ja, jo crec que és una red flag molt totxa. Sí. Molt. I després tinc una que és una per pibes i una per pibes. Bueno, Vale, a veure. una és... S'enfada, però rotllo, se'n va sense sopar si el seu equip perd. Si el Barça palma, avui no sopo. Uf. Uau. Això què és? Això és un psicòpata. Un 6 i mig. És que els homes... Un Molt 7. de senyal. Un 9 i mig. A veure, una cosa. Jo m'he anat a dormir enfadat. El Barça va perdre la Champions. Sí, però Vaig sopar, però realment estava enfadat i el dia següent estava jodido. perd contra el Leganés, És que jo això no ho entenc. partit de Lliga regular. Com que no ho entenc? Pues que no ho entenc. Per? Perquè no ho entenc. No entenc que pugui definir el teu estat teu esmorzar, anímic el partit de la nit. fins i tot el dia següent. O sigui, jo entenc Ah, que això no ho t'alimentis- entens, però tu definir-te com a lesbiana sí, eh? Sí. Ah! Gilipolles. Ah! No, però t'ho juro que no ho entenc. Entenc que s'acabi el partit i t'enfadis i sopis enfadat i tal, però que el dia següent encara estiguis enfadat. Pues perquè obres a l'Instagram i pum. Clar, veus en Roncero així. és que no ho entendria, Esparta, però... Jo no, ho definiria com el segon dia estàs moix. Tal qual. Pues jo estava moix. Estava moix. no. A mi això... Un 7 i mig. Empatitzem amb aquella persona perquè podria ser jo. Per mi és un 0, tio. Què dius? En sèrio? A veure, el fet de que no sopi és raro. Es que no sopa. En plan, a sobre te faig el sopar porque soy mujer y tú eres Clar, un amb hombre l'esquin. viendo el fútbol. Con la cerveza. Joder. I me quedo allà amb el plat allà fred Amb perquè... l'estic fred, ja. Sí, ja has agafat la birra i l'has tirat així contra el terra. A veure, però aquí estàs sumant coses, Marta, saps? Colpejar coses i és una altra cosa. Claro. Rotllo, perd i 3 punyetazos a la paret. Bueno. Oh.
Això ja és un 0. Allò que es ponses al tabic. No me'n sembla bé. No, però una cosa. No, perquè després jo com a... Però que aquesta persona només no sopa. Ja, però que jo estaria pendent de... Joder, és que ara com perdi estarà de mal humor i ja no podrem parlar tota la nit fins demà i que se li passi. Tu saps com és això, tio? Però no és que no puguis partit de parlar. futbol? Està moix. Que no. I el de pibes què és? Super ratllada, que no. No és de piba, és de... És la gent aquesta que quan veu a un artista... Crida molt. Sí, fa 15 hores de cua i després va a l'artista i plora i... Uf, és bon Aquest és molt cancel·lable, eh? Tu vols que m'aporti? Sí, No, sí. res. Jo no- Ha tirat el passe de Modric, així, pam, l'exterior, Me l'ha tirat. perquè Me l'ha tirat perquè vacuni. Perquè m'afunin. Jo no dic res. Què? Quina nota? Però en plan, zero. que plora, No. que allò de... Una cosa de que se li... És que... No, Marta, no pots cancel·lar l'altre i no pots... I... Tu, a veure, no, és que cabron. no... Què? Tio, a veure. Què? No sé. Bueno, però baixant una mica la nota, Home, no posis això un sí. 0, No. posa-li un 4... A veure. Una cosa, ha anat allà, ha fet 18 hores de cua i està plorant. Ha acampat, eh? O sigui, durant la nit ha acampat per fer cua. Vale. Vale, 3 esteu parlant de l'ajut d'en Domi anant a veure Lady Gaga. Sí. Exacte, clar. Llavors, L'ajut respecte a l'ajut. ens pot cancel·lar. Però Sí, no us passa pot res. cancel·lar. Jut, cancel·la'ns. Jo entenc l'acampada, per exemple, la Lady Gaga fa 8 anys que no ve aquí, doncs jo entenc que sigui el teu artista preferit i tu vols fer l'acampada Ho entenc, i anar estic d'acord, primera fila i tal. Ho Estic compro. d'acord. Que tu facis l'acampada amb en Pablo Alborán i després entris i ploris respecte a amb Pablo el... Jo què sé, Amb el quina cançó Paradise. té... Que va aquí Pablo al Alborán. Alborán, doncs... Bueno, Ayer la vi. Sí. jo puc O alguna entendre canció que de mi tu amor o així. t'emocionis amb una cançó que a tu significa Però, molt per tu. clar, jo però això ho entenc. que tu vegis aquella persona I ploris, però ploris rotllo i tu... Sí, a en plan... a làgrima viva, com a l'emoji de I vas allà l'Instagram. així com si fos Jesucristo. Com a l'emoji del WhatsApp. No pots plorar així, tu et pots emocionar. Sí, la guapa plorant Sí, et pots emocionar i està bé i és lícit i jo ho entenc. Jo m'emocionaria veient un partit del Barça guanyant la Champions. Amb en Però no David allà. ploraria, saps? En plan, entro al camp i començo a plorar. No, per mi és un 8. Sí, un 7 i mig. Sí. Vale, aquesta m'ha agradat. O sigui, Vale. aquest Aquí has anat a tocar els collons, eh, Carme? No, no ens havia pensat, però... Era... La última, ¿vale? L'última, de les La última i marxem. Sí, nos vamos. Sí, vale, portem aquí 3 hores ja. Sí. Que esto... Has de posar nòmina, Ja, va. exacte. És un 10, però no t'agrada com vesteix. Però no m'agrada quin nivell de no Ja, agradar-me. rotllo fatal. Doncs, Rotllo, no és el meu estil, saps allò que tu... o... És dissabte, tens la cita amb la teva nòvia, se vesteix i va guapíssima, i tu vas pel carrer amb ella i penses, que guapa que està. Pues tu vas pel carrer amb ella i penses, com va així? Va amb un sombrero vaquer. Com va així? Clar, exacte, és que m'estic imaginant un possible outfit. En plan que no t'agrada gens com vesteix. A veure, per mi Un és un 5... 7, no? 6 i mig. Però és que, clar, quin nivell de... Potser és rotllo... Clar, però és un- jo no ojo, perquè entenc és la un moda. 10, és un 10, Jo no entenc la moda. És un o 10, no. Fas Un- cringe. Ja, però el fet que no t'agradi com vesteix implica que no t'atrau tant perquè no t'agrada com vesteix, saps? Sí, però no creus que ho separa? Jo no ho separo. No? Jo sí. Sí, en totes les... O sigui, igual que quan algú va vestit d'una forma que puja i que t'atrau més per com va vestit, Clar, però perquè potser aquella També persona no baixa. la coneixes. també baixa, si no d'esto. Ja, per això, un 7. Bueno, clar, és que no sé, potser... Per mi és un 6. Si vas... 4 punts? És un 10, en plan, és la persona que millor tractarà la teva vida i tot. I li treus 4 punts per això. És que si no m'agrada com vesteix i no m'agrada l'estil que té i no m'atrau, Ja, però és Ja, que és són que- coses diferents. És que O sigui, aquí ja és molt problemàtic. Estàs fent una connexió d'una connexió d'una connexió d'una connexió. En plan, és un 10, ja t'atrau, Marta. però no t'estic dient Ja que t'atrau. vesteix malament. T'estic dient que te fa vergonya. A veure, si és un pallasso de cop, T'estic dient que te fa vergonya com va. Si va Vale, amb el vale. disfraç de... amb la capa que em vaig comprar jo. No, a veure, la capa no, però... Tio, Vale, acaba de... no. En plan, és un 10, però va amb un xandall rosa sidoso. Sempre. Sempre. 0. És que clar, És que veus, és que No, a veure. aquí sí que toca. Clar, però no, tu no estem anant a sopar als Tinars i vas amb el xandall Pues rosa. sí. Pues un 0. clar. Però és un 10. No és 0.
Avui menú degustació amb els... Ah, no, és que no. Tu amb la corbata i els mocassins, eh? Clar. Bueno, no sé quantes portem. No sé, però està fent pampallugues, ja, això. ja està. S'ha cansat la càmera, ja. O sigui, hem estat 3 hores criticant a gent. Sí. No sabrà res, perquè... Jo crec que hem debatit de coses interessants. Sí, hem fet de tot. I segur que la gent que ens ha escoltat o tenia opinions diferents o no. Potser ens han fonat, potser no. Però ens la suda. Però esperem que us hagi agradat. Si teniu algun altre és un 10, però el podeu comentar. Per cert, Ja, no. Comentar, ja, Una cosa, I like m'escolten i subscribe. 100 persones, 200 a YouTube. 23 subscriptors, gent. Sí, home, Ja. que t'has tirat la típica que diu tothom, El 70% de la gent no està subscrita, No. per T'has favor. tirat la típica. Sí. Posa la heu de dir. captura de YouTube. Els hi heu de dir. Ja, Subscriu-vos. Clar, perquè si no, no us entenem. Clic i campanita. Like and subscribe, Sempre please. he volgut dir Com a això. Nilo Ojeda, que fa així surt el... Hòstia, sí, a l'Instagram. A Instagram. l'Instagram que està més mort del meu, xaval. Bueno, això, esperem que us hagi agradat, espero que us hagi caigut bé en Carlitos i en David, que tornaran en algun moment a parlar de coses sèries, però Sí. avui ha sigut més informal. Avui Sí, està bé, per volíem començar en el món I dels ells no podcasts. sabien com seria i han estat molt còmodes. I Sí, segur la que veritat és que és tornen els superdivertit. dos. Llavors, Cancel·lats. ja està, fins aquí. Espero que us hagi agradat. Ens veiem la setmana que ve. Adéu. Adeu, jo què sé. Jo tampoc. Molt bé, passa, bé. Ho veig al superbé. Ja, està.